comes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Hola, sóc l'Àlex. Avui iniciem el nostre podcast Explica-m'ho, on explicarem la vida de diferents artistes coneguts. En el programa d'avui parlarem del magnífic Leonardo da Vinci. Sí, canviem de rol. Soc el Pau i he vingut a presentar el programa amb aquests canalles. Soc l'Aleix i també us vinc a presentar el programa Explica-m'ho. Relaxa, Pau, que tu també ets un gran canalla. Ei, calma tothom. Aquí no hem vingut a parlar de nosaltres, sinó del gran Leonardo da Vinci. Sí, és clar. Com per no saber-ho, ell és un dels millors de tota la història, ja que ens ha proporcionat moltíssimes coses, com per exemple un cotxe. Això és molt interessant, però deixem pas als experts. Tens raó, Pau. Deixem-li els que ho dominen. Val. Calm down, perquè ara els hi donem l'entrada a elles. Comencem amb la secció de biografia, amb les nostres expertes, la Nassima, la Paula i la Lola, que ens explicaran avui de la secció de biografia sobre el gran Leonardo da Vinci. Comença la nostra secció! Ai, ahir vaig estar tota la nit investigant sobre Leonardo da Vinci, el gran artista. I què vas investigar? Doncs que va néixer el 15 d'abril del 1452 i va morir el 2 de maig del 1519. Doncs seria Tauro! Jo sóc compatible amb ell! I jo sóc incompatible! A veure, nenes, pareu. No importa si sou compatibles o no. Val. Doncs ahir vaig estar estudiant per l'examen de països i la capital d'Itàlia és Roma. I justament Leonardo da Vinci va néixer a Vinci, una villa de Florència, Itàlia. Quina casualitat! Doncs mira, jo tenia una tasca per investigar sobre la família dels artistes i vaig aprofitar per posar la família de Leonardo da Vinci. I quins són? Doncs la mare es diu Caterina di Meo Lippi, el pare Ser Piero. Però com Leonardo té 17 germans, els quals noms els seus noms, 12 del seu pare i 5 de la seva mare. I la nòvia de Leonardo és Lisa Gherardini, però no van tindre fills. I fins aquí la secció biogràfica de Leonardo. Quina pena, m'agradaria saber més. Àlex, Pau, molt interessant tot el que n'he explicat. 17 germans, wow, però quines són les obres d'art que ha fet? Per això tenim els nostres experts. Endavant. Esto un party por debajo del agua. Baby, busca tu paraguas. Estamos bailando como peces en el agua. Ey, como peces en el agua. No existe la noche ni el día. Aquí la fiesta mantiene encendida. Siempre que pasa me guiña. Ey, dulce como piña. Esto es un party por debajo del agua. Hola a tots! En aquesta secció us parlarem de les obres d'art de Leonardo da Vinci, un artista molt conegut. La Mona Lisa és una obra de Leonardo da Vinci. Va ser creada l'any 1503 o 1504 a Florència, Itàlia, i està exposada al Museu del Louvre. Sabeu que val 700 milions de dòlars?
Uau, jo no sé si em compraria, però m'encantaria veure'l en directe. També va fer L'últim sopar, que és una pintura mural realitzada entre el 1494 i el 1498, allotjada al refectori del convent de Santa Maria de la Grazie, a Milà. Val uns 4.500 milions de dòlars. Aquesta obra és molt coneguda, però són molts diners per nosaltres. Sabeu que si us parlo de l'home de Vitruvi us ve la seva imatge al cap. És una obra que va ser creada l'any 1490 i es veu un home en dues posicions amb les cames i braços oberts, que representa la relació entre l'home i l'univers. He trobat que val uns 860 milions de lliures esterlines. Això és massa! Una altra obra de Leonardo da Vinci, molt coneguda, és la Verge de les Roques. Sabíeu que s'estima que la Verge de les Roques podria valer 400 milions de dòlars al mercat de l'art? Es troba al Museu Nacional d'Escòcia, a Edimburg. Penso que aixem totes les obres conegudes, no? Sí, és clar, però si ens posem a part de la de Leonardo, podríem passar-nos un mes sense parar d'explicar totes les seves obres en detall. Doncs companys, fins aquí la secció d'obres d'art. Fins la propera! Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Encara em sento perdut amb tants diners que demanen. Bé, voleu riure una mica? Aquí teniu la gran recomanació d'Eugenio. Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino. Sembrava a prima vista tanto per benino. Si offre a far da guida. Benvinguts a la secció d'humor. Aquí tu passaràs bomba. Exacte, aquí explicarem acudits relacionats amb el Leonardo da Vinci. A veure, digue'm un acudit de Leonardo da Vinci. Perquè Leonardo da Vinci mai feia servir el seu rellotge? Perquè sempre estava en el temps del seu art. Però jo tinc un altre. Per què Da Vinci mai no es preocupava pel futur? Perquè estava en el present. Jo tinc un millor, perquè Leonardo da Vinci era un bon amic, perquè sempre sabia com dibuixar un somriure. Aquest sí que és bo. El que us diré us farà molta gràcia. Com es diu el llibre de cuina de Leonardo? Receptes d'últim sopar. Mare meva, quina gràcia. Jo tinc els dos millors. El primer és: què va dir Leonardo al seu llenç en blanc? Prepara't per ser una obra maestra. I el segon és aquest: per què Leonardo mai no s'avorria? Perquè sempre tenia un projecte al cap. Aquests són els millors. Bé, espero que us hagi agradat molt. És molt divertit això de relacionar els autors i les obres amb acudits. Shine bright like a diamond. Shine bright like
like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be. Molt graciós tot plegat. Però com veieu si la següent secció ens expliquen curiositats del nostre amic Leonardo? Jo vull saber coses raríssimes. Benvinguts a la secció Curiositats. L'Explica-m'ho d'avui tracta sobre Leonardo da Vinci. Així que descobrirem una mica més sobre les curiositats d'aquest gran artista. Nacho, em comentaves que Leonardo va ser un gran inventor, també, oi? Explica'ns algun invent. Doncs sí, Bernat, en Leonardo va ser també inventor, molt reconegut, per cert, ja que va fer el disseny de molts objectes i aparells que avui dia no sabríem viure sense ells. Com per exemple, el cotxe. Va crear l'esbós del cotxe blindat, el qual té un canó de petit calibre i té 2 o 3 metralladores. Estava pensat per la seguretat ciutadana i en altres casos per combat. Ah, que interessant, Nacho! Sí que va tindre bones idees, com per exemple una gran màquina voladora. Un 3 d'octubre, Leonardo da Vinci va provar una màquina voladora. Sempre va tindre una obsessió per veure els ocells volar. El seu somni era emular-los per després poder aconseguir construir la seva màquina voladora i així va poder volar com els ocells. De veritat va dissenyar una màquina que podia volar? Doncs la veritat és que això no ho sabia. Però no només ens interessen els invents. Resulta que l'altre dia vaig estar buscant i vaig trobar que les obres d'art necessiten estar lluny de les calefaccions i s'han de netejar molt bé. Carla, t'has oblidat d'una cosa. Les obres d'art necessiten un bon emmarcat i sobretot llum solar per conservar-se molt millor. Molt bé, Bernat. Els detalls sempre ajuden a informar-se millor. Com van sobreviure les obres de Leonardo da Vinci, al temps va guanyar fama perquè era pràcticament impossible d'acabar els treballs que començava. Gran part de les obres van quedar inconcluses per culpa de la guerra. Com dius, Clara? Això vol dir que potser coneixeríem altres obres impressionants de Leonardo? Quina pena! Sort en tenim de la Mona Lisa. Sabíeu que es troba al Museu del Louvre i sobretot molt ben protegida perquè ningú lladre la robi? Vaig veure una sèrie que es preparava un robatori per l'obra. Sort que no és veritat, ja que és un dels grans llegats de Leonardo. Brutal! Això jo no ho sabia. I mira, que he investigat moltíssim. Bé, oients, això ja s'acaba. Ens acomiadem per avui. Esperem haver-vos ajudat a ser uns experts de Leonardo da Vinci com nosaltres, ja que la nostra classe, aquest curs, fa honor a ell. Ens trobem al següent programa, amb nous artistes a descobrir.